Pel meu vincle amb la família Tarradellas, es faré una petita exposició d'en Josep Tarradellas i Macià, professor honorari de l'Escola Politècnica de Lausana, Suïssa. Neix a Sant Rafel l'agost de 1942, el segon i darrer fill de la família Tarradellas i Macià. Tres mesos després del seu naixement, el govern francès dona l'ordre de que tots els refugiats es traslladessin a la zona de Grenoble, davant de la imminència de l'ocupació italiana, i el seu pare es va veure obligat a deixar França davant de l'ordre d'extradició que tenia del general Pétain. Van ser, segons la senyora Tarradellas, els pitjors dies de l'exili. El desembre de 1942, el president aconsegueix passar la frontera suïssa junt amb Ventura Gassol i Carles Martí Fasset. I ella i els seus dos fills van anar a trobar el seu marit al març de 1943. Em va dir que havia passat la frontera suïssa a peu, amb la Montserrat a una mà i en Josep a braços. Quan es varen retrobar tota la família, en Josep ja tenia 7 mesos i el president sempre deia que era l'única vegada que havia plorat d'emoció al poder abraçar els seus fills. El president Tarradellas era una persona afable, com els pagesos, enormement fidel a l'amistat personal i molt sensible a la traïció d'aquesta amistat. En Josep, des del meu punt de vista, en aquest aspecte, és com el seu pare. Pel president, la família estava per sobre de tot, la seva esposa, la Montserrat i el seu fill, en Josep. Li agradava molt anar a Suïssa a veure'l. Deia que el seu fill el cosia a preguntes sobre la realitat catalana, que ell estava al seu lloc, l'ecologia, però que s'interessava per tot. La senyora Tarradellas, quan em parlava d'ell, sempre em deia que era més savi que Einstein. Això sempre ens passa a les mares. Tots dos es sentien molt satisfets de que en Josep fos tan aficionat a la música com ells i tingués la mateixa inquietud per conèixer món i, afegia, que aquest, el seu fill, se li quedava petit. Quan telefonava als seus pares des del país que es trobés, la senyora Tarradellas en deia que el seu fill ja havia vist més països que el seu pare i a continuació sempre acabava sortint la factura del que havia suposat l'exili per tants i tants catalans i que, curiosament, coses de la vida, que en Josep vivia 35 anys després a la mateixa ciutat on ella l'havia portat amb 7 mesos durant la Segona Guerra Mundial. I qui li anava a dir aleshores que aquell nen seria professor de la Universitat de Lausanne, especialista en ecologia vegetal. Pel que a mi fa referència, va ser en Josep qui em va designar secretària del patronat a l'arxiu i qui, a la mort del seu pare, em va demanar que em quedés a Poblet i amb la seva mare. A la senyora Tarradellas no li agradava gens que aleshores vingués a l'arxiu, 2 dies a la setmana. En deia que a Barcelona ja tenia prou feina. Després les coses van anar canviant i ho vaig fer al revés, 3 dies a Poblet i 2 a Barcelona, i des de la seva mort, cada dia a Poblet. Moltes de les fitxes que hi ha a l'arxiu, el president li feia fer al seu fill quan sortia de l'internat els caps de setmana. Ell em va confessar un dia que no li agradava gens fer-ho. També va patir, com nosaltres, la gent de la secretaria, l'obsessió del seu pare per fixar tot el que era fixable. A continuació, ens parlarà del seu exili català a un racó de França, Sant Martin-le-Beau, un petit tros de Catalunya. Gràcies, Josep, per la teva amistat i confiança. Moltes gràcies, Montserrat. Autoritats, amics, senyores i senyors presents a aquest seminari, abans de tot voldria agrair la Diputació, les Diputacions de Barcelona i de Tarragona, l'Arxiu Montserrat Tarradellas Macià, el Monestir de Poblet, per invitar-me a parlar durant aquest seminari. Vull donar un agraïment molt particular a Montserrat Català i també al senyor Joaquim Colomines. La meva presentació, després de les conferències d'aquest dematí dels historiadors i de personalitats,
tindrà un toc molt més personal, potser ja diria anecdòtic. Potser també us ajudarà a pair el dinar, oi? Però aquest to anecdòtic, almenys, és això que vull mostrar. Vull recordar aquí el que era la vida dia a dia a Sant Martin-le-Beau. No parlaré de política. El títol de la conferència és Un petit tros de Catalunya. Què vol dir això? Primer de tot, la primera pregunta és per què Sant Martin-le-Beau? Per què ens vam trobar a Sant Martin-le-Beau? Això va ser el resultat d'una voluntat i de dues persones que van estar a l'origen de la decisió d'instal·lar-se a Sant Martin-le-Beau. Una voluntat que era la dels meus avis, avis paterns, de tornar a la terra, després del trauma de l'exili. Una terra amb vinyes, una terra que recordaria la terra de Cervelló. En aquests moments de busca d'un aterrissatge va intervenir primer el poeta Melchior Font. Ell coneixia molt bé la Turena i va parlar d'aquest part de costat de França el seu col·lega, el seu amic, que era l'antic secretari del president Francesc Macià, Ventura Gassol, el qual Ventura Gassol em va parlar al meu pare i justament aquell moment allà hi havia una propietat a vendre. En ple país de vinyes, el propietari d'abans, el precedent propietari del Clos de Moní, era un belga que va tenir l'idea extravagant de plantar blat. Va ser el meu avi que durant els anys de la guerra va plantar de nou la vinya que més tard ens va permetre viure. El marxar de Catalunya el 1939, al mig de moltes altres coses, la gran preocupació del meu pare va ser de resoldre amb les autoritats franceses la situació dramàtica dels camps d'exiliats, per exemple, d'Argelès i de Sant Ceprià. Però pocs mesos després va arribar la Segona Guerra Mundial i va ser la derrota de la França, com ho acaba de dir la senyora Montserrat Catalana. Fins al 1941 la meva família va viure al sud de França, que durant un temps va ser zona lliure de l'ocupació alemana. Mentrestant, els meus avis es quedaren a Sant Martin-le-Beau, en zona ocupada, plantant la vinya. A l'invadir els alemans la zona lliure, vàrem tenir que refugiar-nos a Suïssa. Dic refugiar-nos perquè, mentrestant, jo havia nascut 9 mesos després que el pare sortís de presó. A l'acabar-se la guerra, es vàrem instal·lar a París, un lloc que era a prop de la fàbrica de botons que tenia el meu pare. El 1954, el ser anomenat president de la Generalitat, el meu pare va pensar que era necessari deixar la fàbrica i ens vàrem instal·lar a Sant Martin-le-Beau, que fins ara només servia d'una part a la vinya i servia per nosaltres per l'estiu. El pare va considerar que la seva tasca de president podia ser molt més fructífera lluny del bullit artificial, del petit món de l'exili a París. També crec, no m'ho he dit mai, però coneixent una mica, que la propietat, el castell, petit castell de Moní a Sant Martin-le-Beau, tot això anava dintre l'idea d'un cert decòrum que li agradava per portar el nom de la Generalitat. Però també a Sant Martin-le-Beau no solament hi havia nosaltres, hi havia la memòria política de la Catalunya autònoma, és a dir, l'arxiu del meu pare, que ara està aquí a Poblet. Tinc que dir que aquest arxiu no solament comptava amb documents i llibres, etc., però, de manera sorprenent, també amb el cor del president Macià, del qual la família Macià no va voler fer-se responsable. Bueno, com s'organitzava la vida al Clos de Moní a Sant Martin-le-Beau? L'activitat política, pel pare. L'activitat material, l'economia familiar, per la mare. L'idea central del pare, la seva visió
per Catalunya és la d'una Catalunya girada cap al futur. Que és, esteu pensant, estem als anys 50, sí, 50-60, i que és una cosa bastant paradoxal al mig d'un món de l'exili que vivia de records, d'enyorances, de recel i sobretot de lluites internes totalment extravagants. Una Catalunya, per ell, que seria girada cap al futur, però una Catalunya totalment unida. Això ho sentia molt. Ell no feia diferència entre els catalans exiliats i els catalans de l'interior. Per ell només hi havia un tipus de català. Per això, la primera eina pràctica, quan va ser nomenat president de la Generalitat, va ser editar, fer l'edició d'un diari oficial de la Generalitat de Catalunya. El Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya va ser el principi d'una petita administració de la Generalitat amb seu a Sant Martin-le-Beau. Què hi havia? Bé, primer, hi havia l'impremta del diari, del qual el mecanista era el vostre servidor. Hi havia la distribució a través de correus amb el vostre servidor a bicicleta, anant d'un ofici de correus a un altre ofici, i això amb la complicitat de tots els oficis postals de la regió de Turena. També hi havia la biblioteca, hi havia els arxius, els del sostre, i hi havia dos despatx. El pare tenia dos despatx. El despatx que, suposo, els que vam visitar Muní coneixeu tots, que estava a la planta baixa, i el despatx més íntim, el despatx que pocs visitants van mai entrar, que estava a dalt de la casa, a sota el sostre. I se sabia molt bé quin era el punt al qual estava treballant el pare, segons que estava el despatx de baix o el despatx de dalt. Poc a poc, Sant Martin-le-Beau va ser més que la seu geogràfica de la Generalitat a l'exili. Va ser la destinació obligada de tota personalitat política que volia tenir un paper, personalitat política de l'interior o de l'exterior, que volia tenir un paper dins un futur Catalunya autònoma. El venir a Sant Martin-le-Beau, per cert, no era fer turisme. El lloc no és molt, molt atractiu. El poble és bastant lleig. No és París, molts visitants tenien que dormir a casa. Els vespres no es podia anar al cine. Les converses a la biblioteca o al despatx continuaven fins ben tard la nit. Ara bé, fora de les visites, també hi havia a Sant Martin-le-Beau i a l'entorn un petit ecosistema català. A la finca hi havia els nostres cosins, com a masovers. A un quilòmetre de la finca vivia Ventura Gasol, que era tot un personatge, que sense tenir aquell moment ningú paper ni ninguna ambició política, era un referent polític, un referent històric, perquè va ser el secretari del president Macià. Era un home de parlar brillant i d'un esperit molt crític. Jo penso que anar a visitar Ventura Gasol era un moment de relaxació intel·lectual pel pare. A 20 quilòmetres de casa, a la ciutat de Tours, vivien diferents refugiats catalans i espanyols, en els quals passaven molts bons moments. Tornem cap als visitants. Recordo molt bé del dia que vaig anar a buscar Jordi Pujol a l'estació de tren. Per conèixer aquest senyor que tenia que baixar del tren, que jo no coneixia, m'havia mirat moltes fotos. Però, al moment, em va sorprendre quan va baixar del tren un senyor molt més petit, amb una bufanda vermella, que el que havia vist sobre les fotos. A Sant Martin-le-Beau vivíem modestament, però bé, ho dic, vivíem bé. Els diners de la finca servien per l'economia familiar i amb collites d'anys dolents, tenia aquells anys que hi havia bastants problemes i
I com ho ha dit aquest dematí la senyora Catalán, ella ha recordat les hipoteques que van ser necessàries que fer. El funcionament de la Generalitat, és a dir, en particular, el sou del senyor Lluís Gausachs, les despeses materials, tot això anava suportat per les ajudes de catalans de l'exili i de l'interior. Dic, vivíem bé, però modestament. Això és el que el coronel Casinello, quan va venir a visitar el pare, segurament estava acostumbrat als horts dels palaus de Madrid, va traduir com una vida miserable, dins del seu informatiu, que no ho era. Era una vida senzilla, però que podia ser una vida molt alegre. Estava molt girada a l'entorn de la meva germana Montserrat. Ella li agradava molt la música i em recordo que amb tota la família, és a dir, la mare, el pare, la meva àvia, la Montserrat i jo mateix, anàvem sovint a tours als concerts dels cantants i grups de música famosos a l'època. Encara ens veig fent cua, tots plegats, davant la llotja d'un famós grup americà, els The Platters, perquè ens dediquessin els seus discs. Llàstima que aquell moment no hagi fet una foto. És cert que una foto de la presidenta Redelles demanant un autògraf a la cantant dels Platters seria un document molt especial per a aquest arxiu. La figura de Tarradellas no solament estava creixent dins el món català, però a poc el món polític i intel·lectual arreu, primer de França, d'Europa i arreu del món, va considerar que la memòria i també un cert possible futur, no solament per Catalunya però també per la República i per Espanya, estava a Sant Martin-le-Beau. Un exemple. Quan un productor francès, Frédéric Rossif, va preparar la famosa pel·lícula Morir a Madrid, Morir a Madrid, que era una pel·lícula totalment girada sobre la Guerra Civil, no tenia cap aspecte especial per Catalunya. Per fer el guió de la pel·lícula, va enviar a casa durant uns quants dies la seva col·laboradora, Madeleine Chapsal, que en aquell moment era l'esposa del famós periodista francès Jean-Jacques Servan-Schreiber, i que més tard, si no m'equivoco, va ser director de la revista L'Express. Això vol dir que Sant Martin-le-Beau, el meu pare, consideraven com una persona que tenia una gran credibilitat sobre no solament Catalunya, però sobre tota la història d'Espanya de la primera meitat, o almenys fins a la Guerra Civil del segle XX. Recordem també, per exemple, que quan el pare va visitar Cuba, el Fidel Castro el va voler rebre. Totes aquestes connexions van ser molt útils per desenvolupar l'acció del pare dins un entorn favorable en els països en els quals es desenvolupava la seva activitat. I, finalment, si Sant Martin-le-Beau es va convertir en un petit tros de Catalunya, també és perquè allà es trobava l'arxiu del pare, l'arxiu que està ara aquí, que era la memòria d'un moment de la història de Catalunya. Per això, no solament polítics visitaven Sant Martin-le-Beau, però també hi havia historiadors, universitaris, periodistes. Per cert, que aquest dematí el senyor Santacana ha dit que el pare tenia a vegades una anàlisi bastant crítica enfront dels intel·lectuals. Això puc dir que és veritat. Me'n recordo que a vegades quan marxava un intel·lectual de casa el pare em deia aquest home és molt brillant, però no us diré el que deia. A partir de principis dels 70 les visites van passar a ser quasi quotidianes. No parlo dels telèfons. Al final del dia els telèfons estaven calents que quasi no es podien tocar. No sé quins resultats se n'emportaven els visitants quan tornaven a Barcelona.
Però el que estic segur, absolutament segur, és que gràcies a la meva mare havíem fet un dels millors dinars de la seva vida. A Catalunya s'hi fa política, però també s'hi fa bona cuina i bon vi. Això és també el que passava a Sant Martí en Labó. Si, de veritat, de 1954 a 1957, mentre 23 anys, de veritat, Sant Martí en Labó va ser un petit tros de Catalunya. Gràcies per la vostra atenció. Perdoneu, a les 8 del vespre tinc un avió a l'aeroport del Prat, però, doncs, si hi ha temps, una sola pregunta, si n'hi ha una. Per la primera conferència sempre és difícil de trobar. Si no es designa una persona abans, no... Vostè ens ha explicat com baixava a l'home petit amb la bufanda vermella. Pot desenvolupar una mica més aquell moment? Jo crec que és una visió de criatura. Dintre del meu esperit, la criatura jo tenia, ja conduïa, tenia 19 anys, però dintre del meu esperit... Un senyor que volia tenir un paper, que tenia certa fama, que havia estat a la presó per defensar Catalunya, només podia ser un gegant, senzillament. I les fotos no t'ho diuen, això. És per això que el sentiment que jo tenia, molt senzillament. Ara, després, clar. Jo, o la mare, el pare no conduïa aquella època. La mare i jo érem els que anàvem a buscar les persones que venien a l'estació quan venien en tren. La dificultat era de trobar la persona, si no hi havia la foto. Generalment era la persona perduda que es quedava sola i que se li deia una paraula en català i així. Bé, doncs escolti, tindré que marxar, ho lamento molt. Desitjo un molt bon fi de seminari i encara gràcies a Montserrat Català, a l'Arxiu Montserrat Tarradellas Macià, a les Diputacions de Barcelona i de Tarragona per organitzar-lo i invitar-me, i bona tarda a tots. Aplausos.